deies, hem de veure aquesta república que s'ha de construir com ha de ser, però ara diuen això de que primer la independència, no? I després ja veurem a veure com s'acaba configurant tot això, no? De com veiem el procés, no? A més en termes nacionals. Hi ha una qüestió jo que ara m'inquieta últimament, no? Que és que des del 20... Jo crec que estem en una mica, no sé si compartireu amb mi, en un cert exocac, però per totes les bandes, no? Per totes les bandes que volen que alguna cosa canviï, no? Perquè, clar, per una banda tenim resultats del 27 de setembre, no? Junts pel Sí i la CUP, en total 48% dels vots, val? És a dir, llindar del 50%, però no arribant-hi. Clar, no sé si convindreu amb mi o no que aquests resultats de l'independentisme estan molt bé, són excepcionals i, de fet, han donat com a resultat una majoria absoluta de diputats important. Però no sé si habiliten l'independentisme per fer passos en clau unilateral, no? Perquè no se superen el 50% dels vots, per fer passos unilaterals potser necessites més suport, és un debat. Val? Però clar, després hi ha l'altra banda, no? Perquè després va venir la gent d'En Comú Podem i van dir, bueno, farem un referèndum, no? Trobarem aliances a l'estat espanyol per fer un referèndum, és la via del referèndum, és l'important, és la via, diguem-ne, possible de sortida, però clar, arriba el 26J, no? Hortènsia, ens trobem, doncs, bueno, un resultat que sembla que el referèndum aquest acordat, doncs, com a mínim en un així rapidet, no arriba, no? Llavors, aquí sí que hi ha com una mica una doble paret, no?, que ens hem trobat, perquè sembla que les dues vies tenen, no sé si una paret, però certes dificultats, no? Hortènsia, a veure... És evident que els resultats del 26J no són positius, però no són positius per a Catalunya i tampoc per a la resta de... Home, jo penso que no són positius, que hi hagi amb ells els ha anat molt bé. Jo puc dir que són positius pel meu partit, perquè si ho analitzés només amb clau electoral diria, mira, hem guanyat, i a més si sumem 71 diputats, i si afegim els independentistes són 95, si afegim els nacionalistes són 95, home, 95 ja és algú a l'altra part, per tant, positiu, però és una victòria amarga, és una victòria amarga perquè és una victòria que no permet arrebatar-li el govern al Partit Popular, i jo, perdoneu que us digui, però jo continuo pensant que governi el Partit Popular no és una bona notícia ni per a Catalunya, però ni per a la resta de l'Estat, perquè jo crec que els canvis són canvis aquí, però si hi ha canvis a l'altra part, i això ho estem veient ara amb les aliances que estem teixent amb la gent de Compromís a València, amb la gent de Més a les Illes, però és important els canvis. Per tant, on ens situa això? Bueno, el que tu deies, jo crec que molt bé, estem en una mica de peron o atzucat, que hem de veure com teixim i com reconstruïm. I el que ens està dient és que això, la gent que té tanta pressa, doncs que les presses, malauradament, no funcionaran, que hem d'anar a poc, però hem de continuar avançant, perquè no, tal com tenim l'escenari, en l'escenari que tenim, la unilateralitat en presses, però ni aquí al Parlament ni a la resta ens pot portar, perquè no tindrem el reconeixement. Ara, què podem fer? Podem anar treballant, evidentment, i hem d'anar treballant perquè la sobirania no és només la sobirania nacional, i això és el que moltes vegades ells no, però hi ha gent de Junts pel Sí que s'hi oblida. Que sí que oblida, quan parla de sobirania parla només de la sobirania nacional i s'oblida de totes les altres sobiranies. I això és un error, perquè l'única manera d'enxamplar, l'única manera de fer que aquest 47,8 o aquest 48% s'enxampli, és enxamplant amb la gent que vol totes les sobiranies i que vol parlar de model de país i que vol parlar de corrupció i que vol parlar d'energia i que vol parlar de mobilitat. De totes aquestes qüestions que moltes vegades hi ha gent que només vol parlar d'una sobirania i tenim molta pressa per fer... Escolta, però la independència com? En quin model de país? M'entens? Clar, i ara ens passa al Parlament, bueno, i de fet ens passa que volem avançar molt amb algunes coses i en canvi estem en un marc que és el marc que potser que va votar Convergència amb el PP. Tenim totes les lleis òmnibus que ens estan matxacant amb el model de país, que ens estan fent fer plans directors que la gent del territori no vol, plans directors urbans, i tot això és el marc que tenim. Bueno, doncs jo dic, sí, jo vull la sobirania absoluta, però la vull, la nacional, l'energètica, com deia ell, i per tant anem avançant. Això no serà ràpid, jo crec que no serà ràpid. Clar, aquí és on tenim les diferències en el com.
Jo penso que hem d'anar sumant gent i esforços. La suma aquesta és imprescindible, perquè el 48% no és la majoria. Això no és que ho digui jo, és que senzillament és així. Com s'aconsegueix aquesta majoria? Doncs jo crec que per la banda de la dreta està clar que no. No crec que hi hagi ningú, ni de Ciutadans ni del PP, que passin a participar del procés independentista a Catalunya. Potser hi ha alguna persona que sí, però ja la presentareu perquè no sé on estan. Sí que sé, en canvi, que dintre de l'espai d'En Comú Podem pot haver gent, i de fet hi ha, bueno, tu mateix ets un exemple, que dintre del moment decisori, perquè els processos no existeixen si no porten enlloc, i avui estem en això, enlloc. Quan arriba el moment de sí o no, està clar que hi ha gent que dintre d'En Comú Podem i d'altres llocs que potser ni es presenten a eleccions que diran que sí. Ara, com s'aconsegueix que això es mantingui i s'ampliï? Evidentment, no situant cada dia una proposta diferent. I ja sé que molts direu, clar, com valtros de la CUP, que cada dia canvieu d'opinió i no sé què més, i no seguiu precisament, ho exposo jo perquè és una opinió, diguéssim, estesa, a partir dels mitjans, que també estaria bé que ens poséssim, diguéssim, com mínim, a posar en dubte. Perquè si volem tenir sobirania, sobretot, que és allò que acaba construint la independència, l'únic que podem aspirar a fer és que aquesta sobirania estigui construïda damunt de la diversitat. I avui mateix als mitjans públics de Catalunya, i no ho diu només Ciutadans, que ho deia abans per una banda sola, ho dic jo i qualsevol persona que s'ho miri des de fora, està clar que no hi ha diversitat ideològica. Per tant, estaria bé també que durant aquest petit procés que ens queda fins a la independència, que esperem que sigui de 15 mesos, doncs també s'ampliï la quota de pensadors i no tots aquells principals derivin d'una cosa que s'anomena Fundació Acta, que va crear el Pujol als 80 per tal de controlar el moviment nacionalista català i que del qual formen part una sèrie de destacades persones que estaven en nòmina en aquell moment i avui n'hi estan perquè avui són, doncs, directors de mitjans i altres històries. Fet l'apunt aquest... Però una mica d'opinió sí que canvieu, eh? Vull dir que de tant... Sí, clar, una mica canviem, però no canviem ni amb el tema de l'Artur Mas ni amb el tema dels pressupostos, que són dos dels temes aquests que han estat damunt de la taula com a centrals dintre d'un procés d'independència. Anem a qualsevol lloc on hi hagi hagut un procés d'independència i a veure a on surt l'Artur Mas i a veure on surten els pressupostos. Doncs pràcticament, bueno, no, enlloc. Però és que això tampoc formava part. Ara no entrarem ara en coses que han passat, però si entrem una mica a fons, no entrem només per dir l'anècdota, perquè està clar que ahir va haver una votació, em sembla que va ser la votació aquesta en què Junts per Sí es va dividir en dos, va ser ahir, no? Una votació en què Junts per Sí es va dividir en dos, una part va votar que s'havia d'acabar els 30 milions d'euros que van destinats a les escoles que separen per sexe els nens i les nenes, i són diners públics que van destinats a l'escola privada ultracatòlica, bàsicament, i no d'aquest any, de fa molts anys, una part de Junts per Sí va votar que s'havia d'acabar això i l'altra part va votar que s'havia de mantenir. Això és un model de país. Un model de país tan divers com hi ha dintre de l'independentisme català. TV3 d'això no n'ha fet una notícia de primer d'obertura dient que s'ha trencat Junts pel Sí. En canvi sí que en va fer una notícia brutal durant mesos i mesos i mesos pel fet que nosaltres vam dir, tal com havíem dit, que no votaríem a Artur Mas perquè ningú havia posat això com a centre, i vam accedir a debatre-ho una altra vegada públicament i això se'm va fer un espectacle, ja ho sabeu. Doncs crec que hem de centrar-nos una mica en allò on anàvem. Anàvem a la independència, no? No sé, anàvem a la independència, el senyor Puigdemont aquest sembla que també té interès d'arribar-hi un dia o altre, no? I resulta que es van acabar els pressupostos aquests que havien plantejat i avui mateix Catalunya té pressupostos, els han prorrogat igual que va fer fa 3 anys i no va passar res en aquell moment, no? Doncs bé, com que això no estava dintre del full de ruta, pensem nosaltres, i perquè si no l'haguéssim trencat, continuem endavant. I si apareixen coses tan destacables i a més sumadores, com pot ser aquesta cosa del Rull, odio els símbols aquests, però del referèndum aquest d'unitat i d'autodeterminació unilateral, perdó, doncs endavant. Si anem demà a la independència, anem-hi demà, però no anem cada una de les vegades que la CUP posa en qüestió el model de país
dient que la CUP és antipaís i, en canvi, cada una de les vegades que una part de Junts pel Sí, com és lògic, no accepta el que diu l'altre, doncs posau com a sisena notícia el Telenotícies a TV3. Situem-nos una mica al lloc on estem. Volem la independència, doncs anem-hi, però cada un dels passos que fem, fem-los cap a la independència. I no ha aprovat, per exemple, la CUP mai aprovarà un pressupost que, com aquest, incloïa 30 milions d'euros per a les escoles de l'Opus Dei. Mai de la vida. A no ser que la pressió mediàtica sigui tan gran que la CUP peti per tots els costats i molts marxem i altres també marxin i no quedi ningú i en cavalls que quedin acabin votant això. Això és un model de país. No vam quedar, i ho deia l'Assemblea Nacional Catalana molt encertadament, primer la independència i després ja veurem. Doncs primer la independència, després ja veurem. No mos feu votar ara 30 milions d'euros a les escoles de l'Opus perquè resulta que ells molt encertadament mai estaran en aquest procés. No ells, moltíssima de la gent seva i moltíssima de la gent nostra i segurament moltíssima de la gent també de Junts pel Sí. A veure, perquè a mi això m'interessa, perquè sí. De les, de Junts pel Sí té una complexitat, has dit abans. Sí, no? Sí, sí. Com la gestioneu? Doncs... Se sent? Sí, perdó. Permeteu-me, com que sempre sóc allò al final del tot... Aprofito allò per fer una mica de precisió en diferents coses. No estem en un atzucac, estem en un impàs. I aquest impàs, vull dir, en els propers mesos, ja ho sabeu que tot això es desencallarà. Jo estic segur que es desencallarà per rellençar el procés encara més força i més energia i estic segur que més cohesionats. Ara tenim tots aquests mesos per anar parlant, desfer els mals entesos que s'hagin generat. També s'ha comentat un acord de l'anterior govern que venia de Convergència, en aquell cas Convergència i Unió i PP, que ha marcat la llei d'òmnibus i moltíssimes coses, però clar, aquest no és el principal cinturó que ens estreny. El principal cinturó que ens estreny és la legislació espanyola, perquè qualsevol cosa que fem... Jo m'he estrenat ara diputat, i arribes allà, i amb l'Hortensi hem hagut de negociar diferents coses, el 95% de les coses és que és legislació espanyola. No tenim competències per res. O sigui, tu arribes allà al Parlament, tot il·lusionat, ostres, farem això, farem l'altre, i dius, pues, és com si estigués al ple de la Diputació de Tarragona. És que és així. És que és així de trist i lamentable. És així de trist i lamentable. O sigui, tenim una capacitat nul·la per fer moltes coses. Per fer moltes coses, nosaltres sí, però... No. Poc... I algunes de les que tenim no la utilitzem el que podríem, eh? Però així tot, moltíssimes de les coses no tenim la potestat política per fer-ho. Per això també estem fent aquest procés, per tenir aquesta potestat política. Aleshores, en aquest cas, doncs, per exemple, el que tenim ara és l'oportunitat de poder fer tot això. Com a Junts pel Sí doncs tenim aquesta complexitat, però ni ens trenquem ni ens rasquem les vestidures, sinó simplement cadascú intenta marcar el seu espai, això està claríssim. Aquí hi va haver aquest posicionament, que en aquest cas va ser una proposta precisament d'Esquerra per tot el tema aquest, però, per exemple, ara contextualitzo el tema de les escoles de l'Opus. Això és un acord que ve de l'època del tripartit, que en aquest cas eren els socialistes que van apretar moltíssim perquè es fes. Això també no, sempre s'havien subvencionat. No, però, sí, però en aquest cas s'acabava la pròrroga i hi havia l'oportunitat de no fer-ho. Aleshores... Sí, per això nosaltres no vam votar la LEC. Aleshores què passa? Contextualitzo, eh? I nosaltres com a Esquerra vam demanar que no renovi. Fins al 2018 aquest conveni és vigent. Per tant, si ara això ho anul·lem, que a mi em sembla perfectíssim anul·lar-ho, el problema és que totes aquestes escoles tenen tot el dret de portar-ho això a judici, ens ho tomben i a més els hem d'indemnitzar amb una certa quantitat econòmica bastant elevada, bastant més gran que no pas aquests diners que ens estalviaríem. I llavors, clar, hi ha això de les escoles de l'Opus, hi ha moltes altres coses que parlem, com el tema de la reforma laboral. Lògicament nosaltres hem votat, quan s'ha apartat el ple, hem votat en contra, però n'hi ha d'altres doncs, que ja van votar-ho a favor quan es va votar al Congrés, al Senat, i lògicament aquí. Doncs, bueno, doncs aquesta complexitat, encara som companys de viatge de grato per força amb aquest viatge que esperem que acabi com més aviat millor i lògicament de la millor manera possible, doncs aquesta complexitat l'hem de gestionar de la mateixa manera que gestionem complexitats amb la CUP i amb algunes coses anem més bé, altres més ràpid, altres més lentes, altres, ostres, ens encallem una mica més, però mira, és la, potser per dir-ho manera, és l'èpica d'aquest moment. Una cosa, això que dius de l'impàs, sí. Tu com... Ara els pròxims mesos, no? Com te'ls imagines? Com els dibuixes aquests pròxims mesos? Perquè ara tenim la qüestió de confiança al setembre, no? És a dir, quin és el camí que s'ha de seguir? I abans el Jordi ha parlat del famós RUI, referèndum unilateral d'independència, no? Això també entra dintre del... possibilitats? Jo crec que el que estem vivint aquí a Catalunya, com que estem aprovant-ho tot,
provant-ho tot, provant-ho tot, inventant-ho tot, experimentant-ho tot, jo no sóc capaç de fer cap previsió de res. Però de res. O sigui, tenim un marc més o menys acordat, que podrem seguir més o menys, després pot entrar el Rull o no pot entrar, ara per exemple l'Assemblea està fent consultes a la seva gent per a veure que es posicionin i tot plegat, doncs, va, doncs tot això a partir d'aquí veurem en què moment que passa. N'hi ha hagut cap procés d'independència que hagi estat matemàtic, per tant, clar, de la mateixa manera que cap procés d'independència es pot aplicar la fórmula A en un país B, perquè en un lloc ha funcionat i l'altre no ha funcionat, o sigui, les repúbliques bàltiques, per fer l'exemple, tenia l'imperi soviètic en disgregació, va? Doncs ells es van trobar en una situació que ens hi va anar molt bé, i tenien l'exèrcit soviètic, el segon més poderós del món, i tenien la KGB, que lògicament, vull dir, els grisos d'aquí del govern espanyol, fins i tot podríem dir que eren aprenents comparats amb aquella gent. Doncs, mira, doncs casualment, entre una cosa i l'altra, ens van tenir el sol de sortir-se'n. Doncs el que va viure a Eslovènia, el que va viure a Croàcia, doncs el que veureu a Catalunya serà un antiprocés diferent. I, perdoneu que ara tanco una coseta, que m'he oblidat quan ha dit l'Hortència, coincideixo amb ella que el fet que hagi guanyat el Partit Popular és un mal resultat, perquè jo realment no crec que ningú es mereixi estar governat pel Partit Popular. Vull dir, ningú, i fins i tot pels amics espanyols o pels veïns espanyols, jo crec que no s'ho mereixen. Ara bé, això demostra que l'estat espanyol políticament és irreformable durant com a mínim una generació política, o sigui que el referèndum pactat amb l'estat i ara mateix inviable com a mínim en 30 anys. Hortènsia, això del referèndum aquest unilateral, vosaltres com ho veieu? Mira, jo el que veig és que aquesta proposta que llança la CUP, Demòcrates. Bueno, crec que és una mostra una mica del desconcert que hi ha en aquest moment, no? El desconcert que provocava aquest full de ruta que al final que va plantejar Junts pel Sí amb el suport de la CUP i que no s'està complint molt. Ara hi ha una situació de bloqueig, jo penso una mica de fugides endavant, no? Perquè la Rull modifica el full de ruta que teníem pactat, què passa amb la qüestió de confiança del setembre, del 27S, quins suports ja s'està negociant, quina majoria també hi ha al Parlament real, perquè tu dius, sí, primer la independència, però és que després la realitat ens porta que com que hem de governar el dia a dia, i després, ja, clar, quan governem el dia a dia ens n'adonem que és que no poden estar d'acord, és que Convergència és Convergència Democràtica, la CUP és la CUP i Esquerra és Esquerra, i per molt que els estiguin d'acord amb l'objectiu de la independència, després en la política del dia a dia no poden estar d'acord. Per tant, què passa? Que jo que sí que estic al Parlament des de fa més temps i que he viscut tot el procés des de dins del Parlament. Des del 2012 sí que és cert que ha sigut un èxit en termes de mobilització i per això jo confio molt en la gent de Catalunya, amb el poble, amb la societat, però en canvi, políticament, no hem acabat de consolidar res ni de construir una majoria prou àmplia. Per tant, per això jo deia allò de les presses, per tant, jo sóc partidària de continuar anar construint i anar teixint, perquè tu dius, amb aquest PP que governa tal serà impossible, i jo et dic, i la Rull, diguem com ho fareu, perquè jo també la veig com no impossible, la podem fer una cosa declarativa com vam fer el 9N, però que no tingui efectes a nivells polítics ni efectes a nivell internacional, que no tingui el reconeixement, i sobretot que per fer-la, no sé, la majoria, no sé si tenim la majoria social suficient per a fer-la. Per tant, jo el que dic és, escolta, continuem agafant forces i mentre anem construint un altre país més net, que no tingui corrupció, amb fiscalitat més progressiva, energia, anem construint i anem sumant a gent que amb això sí que s'assumarà, perquè haurem de construir un país diferent. M'entens? Ara, clar, és que dir no perquè mentre es governi el PP no es podrà, bueno, també ha governat aquí Convergència molts anys i no ens hem rendit de continuar lluitant per transformar el país. M'entens? Bueno, jo és Jordi, una mica com... Jordi, l'Hortènsia ha tret la paraula corrupció, que aquesta setmana a més hem tingut doncs, un nou capítol, no?, d'aquest serial del cas 3%, i en venim de tot el tema d'aquesta guerra bruta que hem pogut veure molt gràficament, no?, a partir de les converses que ha publicat el diari Público entre el ministre Fernández Díaz i el ja exdirector de l'oficina antifrau. Què passa amb la qüestió de la corrupció? No? Perquè des d'alguns espais
es posa en qüestió que realment tots aquests casos de corrupció existeixin, no? I que realment no són un arma. Bueno, de fet, les converses del ministre ho hem vist, no? Vull dir que s'han fet servir casos que, de fet, a la pràctica no existien o no tenien gaire fonament, com una arma política, no? Aquesta setmana nosaltres, per exemple, hem publicat un reportatge sobre el cas Vila de Badal, no? Que són unes despeses amb la targeta de l'Ajuntament de Vic, de l'exalcalde Vila de Badal, no? Que era un dels temes que sortia en les converses de Alfonso i Fernández Díaz, però que havia passat realment, diguem-ne, no? I Vila de Badal, que vam trucar perquè donés la seva versió, s'expliqués i s'explica àmpliament en el reportatge, i diu, bueno, defensa de l'ús correcte d'aquests recursos, i diu, és que la CUP al final no se sap per qui treballa, no? Sí. Com ho enfoqueu això vosaltres? No, la CUP treballa pels diversos homes que ha tingut el Ministeri d'Interior, això ho sap tothom, perquè ho explica tothom, i a més és així. I si no, no estaríem aquí, evidentment. Està clar que la CUP està finançada pels poders de l'Estat espanyol per tal d'aturar el procés. I per l'IBEX 35. I per l'IBEX 35, perquè a més van partir els diners, la meitat de Ciutadans, la meitat de la CUP. Però més enllà d'això, està clar que l'Estat utilitza i utilitzarà i crearà, ampliarà els casos de corrupció, i més enllà d'això, la corrupció existeix. I això és així. I existeix com a conseqüència també de la construcció durant molt temps d'un sistema corrupte completament, basat bàsicament en amiguisme, en repartiment de diners a coneguts, familiars i membres dels partits, com a conseqüència, diuen, moltes vegades, de la manca d'una llei de finançament de partits. Doncs portem 35 anys sense fer-la, s'hagués pogut fer. Igual que portem 35 anys sense fer una normativa laboral pròpia catalana, que com que hagués perjudicat a qui manava no s'ha fet mai. És una cosa semblant. Evidentment que la corrupció se pot perseguir, el procés aquest ha de ser un procés també de regeneració, i de fet ho està sent en segons quins aspectes, però si us heu de parlar del que veiem nosaltres a Tarragona, jo crec que hem de destinar el 35-40% del nostre temps a investigar coses estranyes, i hauríem de destinar el 350% perquè n'hi ha tantes que cada cop entenem menys coses, i això que Tarragona no és una ciutat processista, per dir-ho així. Per tant, separem les coses, i quan hi hagi corrupció organitzada pels corruptes, doncs perseguim-la sigui que sigui, i quan la corrupció s'utilitzi per torpedinar no sé què, s'expliqui. Però si per casualitat, a més, aquesta corrupció és real, perquè no sempre ho ha de ser, i en aquest cas hi havia casos que ho eren i altres que no, amb aquells reals s'han de perseguir de la mateixa manera que si els hagués inventat l'Església Catòlica. És que no importa. Ara bé, entraríem en una altra història al voltant d'això, i és que s'ha de construir un sistema molt potent de control damunt de la cosa pública, perquè portem tants anys de corrupció que si el trencament de la nova república no es fa bé, el que tindrem amb la nova república serà una nova república igual de corrupta que l'anterior regne d'Espanya. Per tant, és interessant que el procés el fem bé en tots els aspectes. I vull afegir una cosa, perquè estava comentant, la CUP no s'ha inventat això del Rui, ni molt menys. Nosaltres tampoc. Exactament. L'Antònia Abant Ninet, que és aquest senyor que va explicar públicament que hi havia aquesta possibilitat, tampoc se la va inventar ell, però ell va explicar-ho públicament, i automàticament Demòcrates de Catalunya, que existeix com a partit, va dir, hòstia, aquesta proposta, hòstia, no ho van dir, aquesta proposta l'estaria bé tirada endavant. El que va fer la CUP en aquell moment va ser fer, perquè coincidia amb un acord d'una de les assemblees nacionals, de dir públicament això podria desencallar, i misteriosament no, però hi ha hagut diversa gent d'en Comú Podem i els diversos noms que va tenint diguéssim, el grup aquest d'esquerres catalanes, etc., que li donen suport. Ahir sortien les declaracions del companyon, per exemple, dient que era una proposta d'allò, i a veure si allò que estem dient és acabem amb el procés, no acabem amb el procés perquè no vulguem la independència, sinó perquè tindrem la independència, o com a mínim farem un referèndum, i aquest referèndum el decidim des d'aquí, doncs
si funciona, i a més estem veient que rep suports des de bandes que farien possible que no fos el 48% de vots, no de representativitat, perquè estic parlant d'un referèndum, sinó de vots, sinó més, doncs mos hi posem. I no mos hi posem d'aquí dos anys. A mi m'agradaria molt que l'Assemblea Nacional Catalana, jo no soc membre, però que l'Assemblea Nacional Catalana decidís això i ho proposés a l'Assemblea Nacional Catalana. I automàticament intentaríem com a CUP esborrar tots els vídeos on aparegui la CUP proposant això, perquè ningú pensi que és la CUP el que ho ha fet. Però estaria molt bé que l'Assemblea Nacional Catalana, estic parlant a nivell personal, diguéssim, en què referèndum que farà per decidir si ho tira endavant o no, doncs decidís que ho tira endavant. Perquè, parlem-ho clar, o sigui, tot aquest procés existeix perquè hi ha carrer, no perquè hi hagi Parlament. Tot aquest procés existeix perquè hi ha una gent que va decidir desobeir-ho tot fent unes consultes ciutadanes, que eren consultes, però que es feien des de baix, on els partits, si participava algú, era perquè ajudava. Totes aquestes consultes van crear un clima que va fer possible arribar al 9-N. I situem el 9-N en el que era, no era un referèndum, d'acord? Sí que podem fer un referèndum. Tenim un pseudoestat que es diu Generalitat de Catalunya. Tenim una possibilitat de llei, una llei de referèndum per tal de fer-ho. Tenim, a més, si volem, la voluntat, que és una cosa imprescindible, un referèndum de, que tingui resposta internacional, perquè és una cosa que li ha faltat al 9-N. Una cosa és que vinguin tres representants doncs, de Sorto i de tres partits més d'europeus, però això, és a dir, aquest reflex internacional. Tenim tot allò que cal, però el que ens falta és precisament allò que vam tenir al 9-N i que podria ser que ara l'Assemblea Nacional Catalana ho tenés endavant, és a dir, que surti des de baix i que després, insisteixo, la CUP ja borrarà el vídeo aquest que no va proposar públicament perquè no es digui i que després tots els partits, pues, qui vulgui, si sumi. I aquesta seria una forma de desencallar. Jo penso que és impossible que l'estat espanyol convoqui un referèndum sobre això. No passa res. Hi ha coses possibles i altres que no. Aquesta és impossible. Ara, que des d'aquí es convoqui un referèndum a partir d'una proposta vinguda des de la societat civil amb el desenvolupament de tot allò que tenim com a societat organitzada amb estat, pseudoestat, que és la Generalitat, i tot allò que pot permetre fer això, jo soc funcionari, jo m'ofereixo si necessiten un funcionari per fer això. L'altra vegada, i aquestes són aquestes coses que no apareixen públicament, al 9-N va haver diversos grups de funcionaris que es van oferir per fer un referèndum i la Generalitat en aquell moment, va dir que no calia. Pues ara si cal, segur que hi som. Per tant, molt bé.